Bona tarda, com esteu? Molt bona tarda i benvinguts, com esteu? Un aplaudiment per a aquests músics de laboratori. Estan tot el dia al laboratori, però avui els hem tret, els tornarem a posar al laboratori per compartir una estona de música i sobretot per conèixer aquests projectes que presentem avui dins d'aquest Eat World Edu. Ja sabeu que s'han presentat gairebé 70 projectes i avui n'hem seleccionat els millors. I vosaltres sou els millors, tots els participants han treballat amb aquesta educació 3.0. No em vull allargar massa més perquè vull comentar, vull parlar i vull explicar-vos una petita història. Una història que comença molt abans que nosaltres i que continua com un relleu. I comença amb una frase que va dir Sòcrates fa més de 2.000 anys. Només sé que no sé res. Aquesta segurament és l'essència de la ciència, donar-nos que no en sabem i que hem de seguir buscant, seguint experimentant i seguint aprenent. Però segurament la història del nostre viatge no és aquesta, sinó que és que Sòcrates va ser el mestre d'Aristòtil. I Aristòtil podríem dir que és el pare de la ciència com ara la coneixem nosaltres. Amb els seus llibres, amb els seus textos, amb les seves filosofies naturals, va posar els fonaments de la ciència dels nostres dies. Però Aristòtil a la seva vegada va ser el mestre d'Alexandre Magne. I així successivament amb una concatenació gairebé infinita fins als nostres dies. Per tant, mestres, alumnes, mestres, alumnes, alumnes, mestres, des de fa més de milions d'anys fins als nostres dies, han arribat fins avui amb una història que no té fi i que té el coneixement com a eina de progrés. Però la història comença molt abans. I abans que pugin els participants, els guanyadors, que coneguem els projectes, que els donem aquest homenatge, baixarem la llum, posarem una mica de música i ens traslladarem a fa molt de temps. A veure, que va, aquí. Perdoneu que... Aquí. Ara. La primera aturada del nostre viatge ens trasllada a fa 800.000 anys, amb la descoberta del foc. És irònic perquè la primera aturada del nostre viatge es fa abans que existissin les persones, abans que existissin els homes i les dones. Ens traslladem a uns homínids que eren un dels nostres avantpassats, l'Homo erectus. L'Homo erectus, amb la seva descoberta, canviarà la nostra història. I és una història de coneixement, de ciència i de tecnologia. No sabem massa bé ni quan ni com, però sí que sabem que fa vora de 800.000 anys l'Homo erectus va començar a fer servir el foc. El foc va canviar la seva manera de fer i de viure. Gràcies al foc podia il·luminar-se durant la nit, podia escalfar el menjar, ja no se l'havia de menjar cru. Gràcies al foc podia començar a tenir llum quan es feia fosc, però sobretot el foc li permet començar-se a sociabilitzar. Per la nit ja no s'han d'anar a dormir tenint por de les feres. Al voltant del foc s'expliquen històries, s'expliquen experiències, es comparteixen aprenentatges. I això va passar, com us deia, fa vora 800.000 anys. No masses més coses van canviar la nostra història, però la nostra història evoluciona amb el coneixement i ens traslladem a l'Àsia, a fa vora de 12.000 anys, quan es comencen a fer servir les primeres eines que ja no són lítiques, que ja no són de pedra. Per fer-ho calen forns que s'escalfin. Aquests forns necessiten de temperatures molt altes, necessiten del foc, però sobretot necessiten del coneixement metal·lúrgic per poder transformar aquestes pedres en metalls. La metal·lúrgia obrirà una nova era en el nostre viatge. Gràcies al foc, però sobretot gràcies al coneixement. La metal·lúrgia ens permetrà tenir eines de coure, de bronze o de ferro, tallar, esquinçar, caçar d'una manera més efectiva. I aquest viatge no és un viatge només tecnològic, és un viatge de coneixement. Aquest arbre tecnològic, si us hi fixeu, comença amb les arrels i s'escampa a través de les fulles. Com es van transformar i com van viatjar aquestes primeres formes de tecnologia. Però el nostre viatge no s'atura aquí. La revolució mecànica, la revolució de Galileu,
de Copèrnic, de Kepler, de Newton, de Tycho Brahe. Apaguem la llum completament. El Pepe és el nostre tècnic de... Apaguem la llum completament. Apaguem-la. Exacte. Deixeu-me que faci un apunt. El que tenim en aquest arbre metal·lúrgic és malla de ferro 10 vegades més fina que els vostres cabells. El ferro per si sol no cremaria, una cullera de ferro al foc no crema. Però aquesta és tan fina i està tan envoltada d'oxigen que, si us hi fixeu, va cremant a poc. Bé, és un experiment metafòric que va aquests coneixements des de les arrels fins a les puntes. Però seguim amb la nostra història. La nostra història continua, com us deia, amb el coneixement com una eina de descoberta, però amb els experiments com una eina de transformació. Galileu, Copèrnic, Newton, Kepler, Tycho Brahe, tots ells s'atreveixen a anar un pas més enllà, s'atreveixen a provar, a experimentar. Tot allò que Aristòtil, que Sòcrates, que tots els grecs havien explicat, ho tornen a mirar, a revisionar durant el Renaixement. I el coneixement científic també. I aquest coneixement científic el posen a prova a través d'una mena d'exàmens que nosaltres avui en dia anomenem experiments. Tot això donarà una revolució científica sense precedents, però poc temps més tard arribarà una revolució tecnològica i social sense precedents. Estem parlant de la revolució industrial, de la revolució del vapor, i en aquest viatge metafòric, en aquest viatge d'experiments, d'històries, de coneixements, en 3, en 2, en 1, la nostra revolució del vapor donarà lloc a un canvi social, polític, com mai havia tingut lloc a la societat. Des de l'any 1850-1900 l'esperança de vida es multiplica, la població del planeta creix, tenim energia, tenim coneixements i el món canvia. L'esperança de vida passa de 30 a 80 anys, la mortalitat infantil baixa del 139 per 1000 al 2% i les condicions de vida canvien. I el millor de tot és que la història continua fins als nostres dies, amb una nova revolució, equiparable a la de Galileu, equiparable a la metal·lúrgica i equiparable a la de tots aquests altres científics que ens van precedir. I aquesta la protagonitzeu vosaltres. I serà el final del nostre viatge i l'inici del nostre espectacle. Comencem en 5, en 4, en 3, en 2, en 1, en 0. Comencem! La llum, sisplau. Va! Després d'aquest petit viatge per l'espai i pel temps per descobrir aquesta història del coneixement, és el moment de que pugin a l'escenari, de que retirem tot aquest fum, perquè això sembla més que Barcelona i el Palau de Congressos sembla Londres. És el moment que pugin els premiats. Pujaran tots i els anirem preguntant i coneixent els seus projectes. Rebem amb un aplaudiment en Biel Rabassa, en Dani Constans, l'Eric Bandera, Antoni Pons, la Bruna Monedero, la Júlia Estapé, en Jordà Vallès, la Laia Maria, la Roseta Rida, la Mar Álvarez, la Tules Vidal i, finalment, en Guillem Coll i en Miquel Fàbregas. Bé, els estem col·locant. Aquí tenim la primera categoria, allà tenim la segona i la tercera categoria. No perdem massa temps perquè ells són els protagonistes. Comencem amb la primera categoria. Com us deia, s'han presentat 70 projectes, o gairebé 70 projectes, i la primera categoria, pràctiques basades en la personalització de l'aprenentatge, té 3 guanyadors. Té 3 guanyadors o 3 projectes seleccionats. I el primer ens ve de l'escola Badruna i tenim en Biel Rabassa. Home, Biel, bona tarda. Està connectat? Sí. Biel, en Dani? Home. I l'Eric? Ara sí.
que venen de Terrassa i que han fet un projecte anomenat Vedruna Makers. El Vedruna Makers té com a protagonista una impressora 3D. Expliqueu-nos una mica més en què consisteix aquest projecte. Agafa tu el mateix el micro. Bé, el nostre projecte consisteix en... El nostre projecte principal ha sigut imprimir un escàner 3D. Hem hagut de buscar totes les peces per internet, després fer la llista de materials per poder encarregar-los i després ja hem començat a imprimir les peces. I mentrestant també, mentre esperàvem que vinguessin les peces, doncs hem estat fent altres projectes. Per exemple, hem estat fent un del robot Zowie, hem estat fent un projecte per evitar els residus en el mar, etc. Llavors... Està bé, m'ho has fet molt bé. Clar, un aplaudiment i tal, podeu aplaudir, sí, home, sí. Tireu-vos un palet cap allà, tots tres, i així, si us hem de fer una foto, exacte, perfecte. Ell ens ha explicat una mica el concepte de la impressora 3D, que us heu baixat d'internet, però més enllà del que heu aconseguit, com ha anat l'aprenentatge? Heu après moltes coses, ha sigut interessant, ha sigut divertit, complexa, més fàcil del que pensàveu? L'aprenentatge ha sigut molt gran, ja que tots aquests projectes ens han fet veure la tecnologia de maneres diferents i hem pogut entendre que no és tan fàcil com el que es veu a la televisió o totes aquestes coses. Hem tingut bastants problemes durant el camí i això ens ha ajudat, ja que hem hagut d'aprendre com a resoldre'ls i hem pogut aprendre a anar una mica més per lliure. Ho explicava el Dani, a banda del projecte amb la impressora 3D, heu fet altres coses i una de les coses que heu fet és un blog. Explica'ns una mica aquest blog que està ple d'idees, que és molt interessant. Hem fet un blog que conté totes les nostres activitats que fem durant tot el curs i conté el que ha explicat el Dani, una mica de com avancem, quan parem, quan fem algunes altres coses i és això, una mica el dia a dia del que fem. I ara us faré 3 preguntes que els faré a tots els grups. Si ho tornéssiu a fer, què milloraríeu? Què heu après que havíeu fet malament i tornaríeu a fer millor? Intentar mirar primer per arreglar la impressora 3D, ja que s'espatlla molt fàcilment. Llavors que ens ensenyés una mica tot el que és la impressora primer, per després saber-la arreglar i poder-ho fer nosaltres mateixos. Passaré el teu company. De tot el que heu fet, quin és l'aprenentatge que creus que és més interessant d'aquest projecte? Doncs jo personalment crec que el que m'ha agradat més ha sigut la impressora 3D, doncs no és... Imprimir peces no és algo que pots fer normalment i el seu funcionament és complex, però em sembla interessant i en el fons totes les idees que tens les pots imprimir, les pots fer realitat. És com que la teva imaginació pot anar molt per lliure, doncs tens molta llibertat i pots fer el que vulguis. I per tu l'últim, Abiel, pels petits, pels grans, pels altres nois que estan aquí però els que potser veuen en un vídeo, recomanaries això de fer-se una impressora 3D i tot plegat o no? Ha sigut una experiència xula, ho recomanaries o no? Totalment, jo crec que us recomano a tothom que ho proveu, de les noves tecnologies, són una eina i que sempre poden ajudar. Ara que tu estaves dient, el projecte no s'ha acabat i de moment no volem que s'acabi, almenys nosaltres tres, però... I cap on va? Cap on va? Va cap a fer els nostres propis projectes, no haver de necessitar ningú que ens resolgui els problemes i sempre, sobretot, aprendre i, com ha dit el Dani, poder fer una mica el que tu vols. Doncs pel Dani, per l'Eric i per en Biel, un fort aplaudiment, sisplau, per aquest primer grup destacat guanyador en aquesta categoria de pràctiques educatives basades en la personalització de l'aprenentatge. Tu ets Antoni. Sí. I tu ets la Bruna. Sí. Vosaltres veniu de l'escola Sadako de Barcelona
i heu presentat un projecte en castellà o en català que es diu Grabemos un anuncio, gravem un anunci. Toni, explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte. Que passaré, agafa el micro que passo la diapositiva i així veurem unes imatges. Doncs nosaltres vam fer una seqüència didàctica que és com un projecte que hi ha cops que és de català, hi ha cops que és de castellà, com aquell, o hi ha cops que és de medi, que un dels reptes era que havíem de gravar un anunci i primer havíem de fer una presentació per organitzar-nos, quin producte volíem vendre, a quin edat seria l'eslògan, el logotip, com seria el cartell. Després vam haver de fer un storyboard, que és com un còmic amb els diferents plànols de l'anunci. Després vam haver de fer el cartell, que tenia que haver-hi l'eslògan, el logotip i el nom del producte, com a mínim. També vam haver de crear el nostre producte, llavors vam gravar l'anunci. És un projecte espectacular i, Bruna, explica'ns una mica com us organitzàveu, perquè el Toni ha explicat que heu fet moltes coses, però segurament no tots heu fet totes les coses. Com us heu organitzat? A veure. Bueno, cada grup de taula feia el seu anunci i, bueno, en el grup hi ha diferents càrrecs, el secretari, el moderador, el coordinador i l'investigador. Llavors, ens hem organitzat, cada càrrec té una petita feina en la SD. Molt bé. Toni, i el mestre quin paper jugava? Doncs bàsicament al principi de la classe ens deia els reptes que podíem anar fent, perquè no només hi havia aquest repte, i després ja ens deixava fer el que volguéssim al nostre grup. Si creiem que el més urgent era una feina, aquesta feina, doncs fèiem aquesta feina. Si creiem que havíem de fer una altra, doncs fèiem aquella. I ara vosaltres, quan veieu un anunci de la tele, el veieu igual que abans que fer tot això que heu fet ara amb els anuncis o ho veieu amb uns altres ulls? Jo ho veig diferent, perquè abans era com, un anunci, i ara que ja ho he estudiat més, és com, per això deuen haver fet servir tot això, han tingut molta feina, han hagut de fer tot això. Bruna, les preguntes que us vull fer a tots. Recomanaries el projecte que el fessin altres nanos? Ha sigut xulo? Us ho heu passat molt bé? Sí, perquè Heu après moltes coses? gravant l'anunci també és molt divertit i t'ho passes molt bé. I sí, jo recomanaria tot que ho fessin. Toni, de tot el que heu après i heu practicat, allò que dius, mira, és la cirereta, és la cosa que m'ha quedat, quina seria? No sé, tot m'ha agradat molt i he après moltes coses. Doncs va, pel Toni i per la Bruna un fortíssim aplaudiment, genial! Anem al tercer dels seleccionats. Venen també de Barcelona, és l'Institut Ernest Lluch i el projecte s'anomena 08015, un projecte que canviarà el futur i el presenten la Júlia Estapé i en Jordà Vallès. Júlia i Jordà, benvinguts. Expliqueu una mica més en detall aquest projecte, en què consisteix. El projecte 08015 és un projecte que recopila petits projectes que hem fet els alumnes. Aleshores ens dividim en grups i cada grup pensa un projecte de com podíem millorar el barri. I a partir d'aquí tots fem un projecte conjunt, que és el projecte 08015. Molt bé, ho has explicat tan bé, però jo ara estic que no m'he acabat d'entendre-ho. Jordà, explica'ns una mica més en detall la cosa. És un projecte que, com ha dit la Júlia, engloba petits projectes, però el més important és que ningú projecte és important. Tots, units, fan molta més força que la resta. Posa'ns un exemple d'alguns d'aquests petits projectes. El meu és un autobús elèctric de barri que donaria un millor servei i una millor vida a dintre del districte. I tu, Bruna? Ai, Bruna, perdó, Júlia? El meu projecte és un projecte que busca reformar la Model per poder acollir els sensesostres i els refugiats. I després col·locaríem palmeres intel·ligents perquè recopilessin energia solar i així el govern no s'hagués de gastar
diners amb l'energia que gastés l'edifici i al final podries recuperar la inversió. Molt bé. I el projecte, diguéssim, s'ha quedat en el marc teòric o el voleu fer arribar a l'Ajuntament, al districte, perquè el faci evolucionar i faci realitat de les vostres idees? Doncs realment aquest és l'objectiu, obrir una finestra demostrant que nosaltres, els joves, també tenim idees i que poden ser reals i que tant la idea del grup del Jordà com la meva són bones i que per això poden ser reals. Els he preguntat al primer grup, al segon grup no, però vosaltres us ho torno a preguntar. Si tornéssiu a fer tot aquest projecte, què canviaríeu, què milloraríeu, amb quines errades us heu trobat i quines coses podeu millorar? He trobat a faltar una mica de cooperació entre grups, una petita quedada per explicar els projectes i així agafar idees d'altres projectes i trobar petites errades o petites millores que els podrien ajudar a tota la resta. Molt bé. Recomanaries aquesta manera de treballar a altres escoles, a altres nois, a altres noies? Sí. I finalment, us ho heu passat bé? Oh, i tant. Però deixa-li que ho digui la Júlia, pobra. Sens dubte. Crec que és un projecte que no només ens ajuda a assolir bastantes coses per nosaltres mateixos, sinó que dona el vot als joves que actualment no tenim. Doncs per la Júlia del Jordà, un fortíssim aplaudiment! Mireu, us donarem un diploma i un petit obsequi per l'escola, però vull compartir amb vosaltres un experiment. És una cosa que ens trasllada a en Galileu. És molt senzilla, però us agradarà. Mireu-vos-ho molt bé perquè després ho haureu de fer vosaltres, d'acord? Deixo les targetes aquí i que m'entrin al meu experiment de la tercera llei de Newton. A veure, mireu, aquí tenim dues esferes. Aquí tenim com una mena de lletra W o una M. Me'l col·loco just aquí en el centre del cap. El que haureu de fer, nois i noies, és aconseguir fer la volta completa per parelles o per trios de classe sense que les esferes es moguin. Una cosa tipus aquesta. D'acord? Deia Galileu que un objecte es queda en repòs o en moviment si no hi ha cap força que, diguéssim, el pertorbi. I és justament el que busquem. Comencem amb Badruna. Veniu tots tres i portem... El públic que obri molt bé els ulls perquè després farem un aplaudiment a cada un dels grups per veure qui ho ha fet millor. Tots tres s'enduran un premi, però hi haurà un altre premi moral. A veure, col·loqueu-vos-ho vosaltres, que trobareu millor el punt en el centre. I quan digui 3 haureu de fer una volta completa i que les boles no es moguin, es quedin en el mateix lloc, sense moure's. Una, penseu en Galileu, amb Newton, en la llei d'acció i reacció. 2, moveu-vos suaument perquè no pot caure aquest joc i ha de girar perfectament. Col·loqueu-vos en el centre del cap i moveu els peus delicadament. I quan digui el nombre que ve després del 2 haureu de fer la volta completa sense que es mogui això. I 3. Bueno, va, un aplaudiment. No està mal, no està mal, no està mal. Veniu cap aquí, veniu cap aquí, veniu cap aquí. A veure, els petits, agafeu cadascú aquestes orelles, us ho col·loqueu i farem el mateix. I després... A veure, Toni, col·loca-t'ho bé, que si no... Una, prepareu-vos, agafeu embranzida, recordeu de moure-us molt suaument. Si penseu molt fort, molt fort, molt fort, amb Newton i Galileu jo estic convençut que sortirà més fort, més bé. 2, prepareu-vos, i 3. Olé! Molt bé, nois. I finalment, de l'Institut Ernest Lluch, de l'Eixample, al costat de l'escorxador, en Jordà, la Júlia. És com una final, això, perquè podríem dir, amb tot el meu respecte pels nois de Badruna, que els de Sadako ho han fet una mica millor. Jordà, Júlia, màxima atenció per vosaltres. En 3,
en 2, en 1 i en 0. Espectacular, molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Podríem dir que tots tres ho han fet perfecte i que tots tres tindran un premi, però un premi que no donarem nosaltres, sinó que el donarà la Rocío Lara de Robòtica. Un aplaudiment per la Rocío Lara, que no sé on està, però ha d'estar per aquí. Aquí la tenim! Per tant, que vingui el primer grup, veniu cap aquí, que vegi que vingui en Biel, l'Eric, sí, veniu cap aquí. I en Dani, perquè poseu-vos en el centre, ara la Rocío us donarà... Espera. Rocío, bona tarda. Bona tarda, Dani. Bona tarda a tothom. Què els hi regaleu? Doncs mira, en tema d'estim, que Sí. estem molt posats al tema, és un equip d'energies renovables. Hombre. O sigui que jo crec que els anirà molt bé. Podeu aportar els projectes de la impressora 3D per fer fonts d'energia nova, energia neta. Podeu posar-lo en la vostra proposta de la renovació de l'Eixample, del districte, i els més petits els contractarem, Molt bé, Robòtica, sí. perquè ens han de fer un anunci. Sí. Escola Sadako, ens posem d'acord després i parlem, perquè la proposta ens ha semblat superinteressant. Doncs fem l'entrega del diploma, fem l'entrega d'aquest regal i aquest fort aplaudiment i aquest reconeixement. No te'n vagis. Vosaltres podeu seure, els nois i noies de Sadako, el Toni i la Bruna, que vinguin cap aquí, perquè... Igualment, donem la part del diploma i el kit que us hem comentat. Un aplaudiment, sisplau, molt fort per... I finalment la Júlia i en Jordà de l'Institut Ernest Lluch amb el seu projecte de col·laboració d'idees, de recull d'idees, aquest 08015 han guanyat també el premi. Un aplaudiment, sisplau, ensenyeu la foto, ensenyeu el diploma, sisplau. Molt bé, moltes gràcies, Rocío. Continuem amb la segona categoria. La segona categoria són pràctiques educatives que treballen l'avaluació de les competències. I l'Escola Pia de Sant Antoni, a veure, on ho tenim aquí? Tenim la Laia Maria, sempre us poseu al revés i tu aleshores ets la Roseta Rida. Vosaltres heu fet un treball anomenat Eines de Recerca, eines digitals per desenvolupar el projecte de recerca. Explica'ns una mica en què consisteix, Roser. Doncs el nostre projecte consisteix en un primer contacte amb una recerca d'un tema d'interès personal, de desenvolupar un treball i a partir d'aquest treball et fan fer vídeos, infografies i et donen les eines per treballar-ho a través d'internet. Vosaltres vau fer servir el Google Educatiu? Sí, el Google Drive. Google Drive, sí. Esteu contentes d'haver-lo fet servir a nivell educatiu al Google? Sí, és una manera més fàcil de comunicar-te amb tots els membres del grup i facilita molt enviar-li als professors el treball i el seguiment. Molt bé. Com us heu organitzat? Deia ella que heu fet uns projectes per, diguéssim, gust personal, per grups. Com ho heu fet, això? El primer pas va ser fer un coneixement, o sigui, conèixer-nos a nivell personal i vam haver de fer unes quantes activitats basades en això, els nostres gustos, conèixer-nos, bàsicament, i després vam proposar temes i a partir dels temes proposats i l'interès personal de cadascú es van fer uns grups no basats en amics, sinó realment en què els grups estiguessin formats per gent que li interessa el tema a treballar. Molt bé. I a partir d'aquí doncs ja... Deia abans que havíeu treballat amb eines digitals. Quina diferència hi ha, a banda que pugui ser més fàcil, entre treballar clàssicament amb el paper, amb el llapis, i treballar amb aquestes eines digitals? Primer de tot tens a l'abast molta més informació que està molt bé anar a la biblioteca i trobar un llibre, però a través d'internet pots trobar llibres que s'han publicat arreu del món i que potser tenen informació que t'interessa pel teu projecte. I a part d'això, fonamental és la comunicació entre professor, perquè estaven dirigits per professors que, clar, també tenen les seves hores de feina al col·le i tot, i això
treballar així facilita que tinguis comunicació amb el profe sense necessitat de trobar una hora, un lloc i tindre una reunió. Esteu parlant del profe i és un tema interessant. Quin paper juga o ha jugat el mestre, el professor, en aquest projecte? Doncs és una peça fundamental perquè et guia pel teu treball i és un profe que sap del tema i que et va ajudant, et dona fonts d'informació i et va proporcionant i facilitant perquè tiris el treball endavant. La pregunta que els hi faig tots, recomanaríeu que ho fessin altres nois, aquesta manera de treballar? Jo sí que ho recomanaria perquè penso que tothom té un tema on vol aprofundir i és una manera d'agafar un tema i tirar-lo endavant i anar descobrint i cada cop vas descobrint més coses. Sí. És un primer contacte també amb el que s'ha de fer després de batxillerat, el treball de recerca, i havent fet ja això a quart d'ESO, entres com que ja saps de què va la cosa quan t'has d'enfrontar a un projecte de més gran abast com és el treball de recerca a batxillerat. I si el tornéssiu a fer, què milloraríeu, què canviaríeu? Probablement l'organització, perquè quan t'ho presenten hi ha gent que no s'ho pren massa en sèrio i al principi és com, bueno, ja ho farem, no? I després te n'adones que sí que requereix temps i més, o sigui, com disciplina d'anar entregant les coses a dia i ser constant. Doncs un aplaudiment molt fort per la Laia i per la Roser. Fantàstic, felicitats, moltíssimes gràcies. Anem amb el segon dels grups, que venen de l'Institut de Vall de Llémena, de Girona, de Sant Gregori de Girona. Tenim aquí la Mar Álvarez. Aquí? Sí. Mar, agafa el micro. I la Tulés Vidal. Bona tarda a totes dues. Vosaltres heu presentat un projecte anomenat E2 Transfoli, el portafoli digital per a transformar joves competents. Explica-m'ho a mi, perquè jo conec tots els projectes, però com si jo no tingués ni idea, com si fos allò una persona que no... Explica'ns-ho. Bueno, el portafoli és com una assignatura que hem introduït en el nostre horari, que el fan, o sigui, dura durant tota l'estada en l'institut i també hi participa tot, o sigui, és un projecte que té tot l'institut i el fan tots els alumnes i tracta sobre autoavaluació i també per conèixer tot tu mateix, conèixer les teves mancances i també poder fer progressos tant com interpersonals com personals i també a nivell d'aprenentatge. Explica'ns una mica, diguéssim, aquesta eina en què consisteix. Posem el millor de nosaltres, el que ens agradaria que veiéssim dintre un blog, el teu blog personal i cada alumne té el seu blog i en aquest blog no només treballem com conèixer-nos, sinó també una part molt important és que després d'haver-nos conegut i fer una reflexió sobre nosaltres, busquem un repte per millorar nosaltres i busquem evidències que ens pot ajudar i així es podem millorar tant com educativament com personalment. I aquest blog l'actualitzàveu diàriament, setmanalment, a través de l'ordinador, a través d'una app? Com que a l'institut fem servir iPads, un cop l'assignatura que fem portafoli, actualitzem el blog i fem una reflexió setmanal sobre si hem pensat en el nostre repte, què podem millorar i també un cop al mes aproximadament hi ha unes frases que els profes trien que són per reflexionar i a dintre del nostre blog en un apartat que es diu Hi penso, comentem sobre elles i reflexionem. Molt bé, o sigui, és útil per vosaltres i creieu que també és útil pels mestres, pels profes. Sí, també perquè si ens poden conèixer i ells ens ensenyen les tècniques d'estudi, com podem aprendre, quines rúbriques i per millorar com som nosaltres. El projecte ja està en marxa, l'esteu implementant, però què canviaríeu? Què podeu canviar? Què penseu que hi ha a millorar en aquest projecte d'aquest portafoli? Jo realment m'agrada molt el funcionament que estem fent i com ho estem portant, tot el tema del portafoli, però potser sí que canviaria que
És veritat que en teoria s'hi ha de pensar durant tota una setmana en el repte que t'estàs proposant i en les coses que vols fer per millorar, doncs, pel que seria aconseguir aquest repte, però sí que és veritat que molts de nosaltres només hi pensem el dilluns, que en aquest cas és el dia que tenim l'assignatura, però potser és això una mica també que hi hagués seguiment i féssim més hores també, perquè és una assignatura també important que crec que podríem fer una mica de més seguiment. Estàs d'acord tu, Tolés? Sí, bueno, jo crec que a part d'això, si tu ja hi vas pensant, doncs no cal canviar res més, perquè es tracta d'admetre els teus errors i arreglar-los, i un error doncs l'has d'arreglar. L'últim, recomanaríeu aquest projecte a altres nois, noies que ens poden escoltar entre el públic, aquí a l'escenari, o que coneixen el projecte? És xulo? Jo el recomanaria molt perquè ja que és una assignatura que no es fa pesada, que tu passes bé i que fa que tu puguis millorar tant com personal, i no cal que sigui del col·le, pots millorar qualsevol cosa i aprens sobre tu mateix i t'ho passes molt bé. Doncs un fort aplaudiment, sisplau, per la Mar i per la Tules. Aixequeu-vos totes quatre, veniu cap aquí, cap al centre de l'escenari, perquè donareu un cop de mà, m'ajudareu, veniu, amb un experiment. Han parlat d'algunes de les característiques d'aquests projectes i cada una d'aquestes característiques l'hem simbolitzat amb un reactiu, d'acord? Un reactiu químic, tracteu-lo amb cura. Hem parlat de perseverança, hem parlat de feina en equip, hem parlat de reflexió i hem parlat també d'autocrítica i millora. Anem a unir aquests 4 ingredients. El que passa és que com a mi m'agrada tot això fer-ho amb poca llum, amb una música molt xula. Perfecte. Afegim el primer ingredient. Molt bé. Feina en equip. No, tu què eres? Jo ets Roser. No, Roser sí, però t'havia dit una característica. Feina en equip, feina en equip. Tu qui? Jo em dic Laia, he de dir una característica. Sí, home, sí, una característica del projecte. Constància. Constància, veus? Jo ja ho deia, perseverança. Deixarem aquí. Veniu, vine. No llencis encara, posa't aquí, perquè tu quina característica diries? Doncs autocrítica. Autocrítica, m'agrada. I finalment tu, digues. Creixement. Creixement. No, aquí, sí. Aboca-ho aquí. I ara apagarem la pantalla, farem foscor gairebé total i amb el creixement, amb l'autocrítica, amb la perseverança i amb la feina en equip, aconseguim un resultat realment brillant, espectacular. Aquest aplaudiment és per elles 4, que com tots els projectes fan una cosa que té llum pròpia. Però encenem la llum perquè a banda d'això tenim també uns altres premis, uns premis que se'n donaran a l'escola i que ens dona la Maria d'en 3D. Maria, on estàs? Puja cap aquí, cap a l'escenari, no marxeu, perquè la Maria us donarà el diploma i ens donarà un petit obsequi. Hola, Maria. A veure, entrarà per allà el... No? Ho has de buscar tu, Maria, potser. Aquí. Maria, comencem amb les noies de les escoles Pies. Molt bé. I per les noies de la Vall de Llémena. Molt bé. No, si els hem donat un diploma... Ah, sí. I els doneu alguna cosa més o no? No? Sí, una impressora 3D. Ah, molt bé. Una impressora 3D que ve muntada i no s'espatlla. Això. Molt bé, doncs per les vostres escoles tindreu... Que compteu amb nosaltres per tot el que necessiteu, que estem per assessorar-vos, per orientar-vos i que no us abandonarem. Molt bé, doncs un aplaudiment per la Maria, per tot l'equip d'en 3D, gràcies.
Val a dir que en totes 3 categories hi ha hagut 3 guanyadors, però per motius d'agenda, perquè hi havia gent de Costa Rica, i és veritat, hi havia un projecte de Costa Rica que està seleccionat i no ha pogut venir, però rebrà el premi i hi haurà altres premiats que, com us deia, per motius d'agenda no han pogut venir. Doncs aquí en tenim 3, aquí hi hauria 3, però només han vingut 4. I el tercer grup, la tercera categoria, la categoria de noves formes d'organitzar l'espai i el temps a l'aula, només ha pogut venir un grup, perquè els altres no han pogut venir. Tenim en Guillem, no? Sí. I en Miquel. Tots dos heu fet un projecte que s'anomena Metodologies i aules. Fem realitat els somnis. En què consisteix aquest projecte? Millorar certes parts de l'institut per fer més agradable les hores d'estudi. Explica una mica més. El que s'ha fet en aquest projecte és agafar una aula del nostre institut i se li han fet uns canvis a nivell estètic. Com ara què? Per exemple, al nostre institut totes les aules estan pintades amb una franja taronja d'un metre, més o menys, i la resta blanca, com podem veure en aquestes fotos, i en aquesta aula que s'ha canviat, el que s'ha fet és pintar-la en color vermell i també s'ha afegit una pissarra al fons de la classe per facilitar els treballs en grup i altres canvis, com per exemple afegir un armari, com uns prestatges, perquè els alumnes tinguin més espai per emmagatzemar els estris, i s'ha eliminat de l'aula la taula del professor, per exemple. Com? S'ha eliminat la taula del professor i s'ha afegit una mena de llistó amb un tamboret i aquest és l'espai del professor. Ja que parles del professor, quin ha sigut el paper del professor en aquest projecte? Ha sigut molt important, ja que no només el nostre tutor del treball, sinó altres professors del centre han fet moltes propostes, les quals entre tots hem fet possibles, i ens han guiat sobretot durant el treball a què seria millor, què seria pitjor. Després nosaltres també hem fet enquestes a tots els alumnes i al professorat de l'institut. Us volia preguntar sobre això, sobre el procés creatiu d'aquestes propostes i després com les heu gestionat. Hem fet unes enquestes i les coses de les quals els alumnes i els professors veuen que s'haurien de fer més canvis és això que hem comentat abans, la distribució de les aules, l'espai que hi ha per emmagatzemar els materials, etc. També, sobretot, l'estètica de l'aula, perquè al final dins d'una aula tu hi passes moltes hores i estar en un ambient agradable, doncs al final t'ajuda a aguantar totes aquestes hores. Molt bé. L'objectiu és seguir amb aquest projecte, s'ha acabat aquí, amb aquesta aula, diguéssim, que ha sigut una mena de prototip o canviarà tota l'escola. En quin procés està? Aquest any és una mica un any de prova, s'ha fet canvis a certes aules, que són aules model, i a partir de veure els resultats que s'obtenen aquest any, si funcionen bé o malament, i si la cosa va bé, doncs seguir endavant i fer aquests canvis, aplicar-los a altres aules del centre. En les preguntes que els faig a tothom, us recomaneu aquesta metodologia de recollir, de canviar, de proposar altres escoles? I tant, sí, perquè és el que deia abans, si tu estàs en un espai on tu et sents molt més còmode, la fluïdesa del treball o com et sents tu dins d'aquesta aula és importantíssim i afecta moltíssim. Hi haurà alguna errada, alguna cosa que si ho torneu a fer l'any que ve per canviar més parts de l'escola potser no ho heu fet del tot bé aquest any i ho voleu millorar, canvis, millores, reflexions per millorar? Nosaltres és que aquest treball el vam utilitzar dins del nostre treball de recerca, segon de batxillerat, que el fèiem junts, i llavors sí que l'organització del nostre temps sí que ha sigut un petit fallo, ja que vam fer diverses propostes i després vam modelar el nou institut en 3D i en realitat virtual. Llavors ens vam modelar tot el centre sencer i vam gastar molt de temps aquí quan crec que podríem haver distribuït el temps en fer només unes quantes aules i no tot el centre sencer, ja que vam gastar molt de temps allà. Molt bé, doncs un fortíssim aplaudiment per en Guillem i en Miquel. Veniu tots dos perquè... Veniu, que m'ajudareu amb un experiment. És una cosa molt delicada, és molt senzillet però és espectacular. És un experiment que és una idea, que nosaltres l'anomenem el pistó dièsel perquè
l'experiment que veureu a continuació, que el farem aquí en el centre, tenim una mica de música. És un experiment on veureu una explosió, però petita. No patiu, no serà tan grossa com ara. Miquel, Guillem, veniu cap aquí. Miquel, Carlos, dona-li al Miquel el trosset de paper. Miquel, com és el paper? Molt petit. Petitó! És més petit que la ungla del dit petit! El Carlos et donarà un èmbol de vidre que està obert per un cantó, però està foradat per l'altre. Col·loca-la i suaument aconsegueix que arribi fins a la part final. Tu mateix, Miquel. Perfecte. Guillem, agafa el pistó. Ho faràs tu. El que farem a continuació és el mateix que passa amb un motor dièsel, on la benzina o el dièsel i l'aire es comprimeixen i s'encenen. Però aquí no s'encendrà la benzina i l'aire si no s'encendrà aquest trosset de paper. Com ho farem? Premaràs el pistó amb força. Si ho fem bé, el paper arribarà a 350 graus de temperatura i explotarà. Passa que és molt poca l'explosió, a veure, tampoc ens espantem, que no cunda el pànico. Pepe, baixem les llums. Pepe és de veritat. Guillem ets tu. Miquel, perdó. Agafa el mànec i quan digui 3 baixaràs, d'acord? L'aire es comprimirà de l'ordre de 200 vegades i aquesta compressió diabàtica produirà que el paper s'escalfi. És l'experiment més difícil de tots els que fem, però és tan xulo que ens encanta fer-lo. Perquè en 3, en 2, en 1. Un aplaudiment per tots dos! Mireu. I veient els projectes, podeu seure, hem arribat al final. Però aquests dos nois, a banda de prémer un pistó, perdoneu que m'oblidava, tenen també un regal. Veniu cap al centre, sisplau, Miquel i Guillem, perquè la Rocío, l'Anna de robòtica, vol oferir-vos, vol compartir amb vosaltres un obsequi. Rocío, sisplau, vine cap aquí un altre cop. Jo havia deixat el micro. I el diploma que reconeix la vostra feina i el vostre premi. Rocío, què els regalem? Estem en la mateixa línia. Molt bé. Tema d'espais, jo crec que us ajudarà. No sé si heu pensat en estalvi energètic dintre de la vostra escola, que pot ser una millora també, i les condicions perquè treballeu més còmodament. Ho heu pensat o no? Justament en aquest projecte no. Home... Ja heu fet prou feina, I enhorabona pel projecte. I ja teniu pensat quina carrera aneu a estudiar? Jo vull fer arquitectura. I jo vull fer disseny i desenvolupament de videojocs. Per tots dos i per la Rocío, un fort aplaudiment, genial! Doncs nosaltres estem a punt d'acabar. Hem gaudit d'aquests 6 projectes que són una petita mostra de tota la feina que s'està fent, que avui es recull, però que ja ho sabeu, perquè molts de vosaltres sou pares o sou... No, t'estic ficant la portada. Ah, la portada, molt bé. Molts de vosaltres sou pares o mestres i per tant heu viscut en primera mà la feina de tots ells. Marxarem amb un darrer experiment, serà al final, és com una mena de... Nosaltres l'anomenem el canó dels bons desitjos, és un experiment que quan l'activem vosaltres heu de pensar un desig molt fort i d'aquí un any potser ens tornem a trobar, el que és segur és que aquest desig es complirà. D'acord? Us demanaria que us poséssiu drets tots, els nois, les noies, la gent que està a la platea també. Comencem amb la música, aquesta llum. Veniu cap aquí tots, veniu cap aquí, veniu. L'últim experiment i el darrer experiment és per tots ells. Serà el canó dels bons desitjos. Ha sigut un plaer venir avui aquesta tarda dins d'aquest It Woledo, aquest congrés
on el coneixement, la tecnologia, però sobretot els nois, les noies, els projectes interessants, apassionants i aquest viatge de mestres alumnes que no para, que no s'atura, doncs es fa palès amb aquestes jornades tan interessants. Ha sigut un plaer de part de tot l'equip de Creaciència. Un aplaudiment pels músics de laboratori, que ara els tornarem a posar a la gàbia, que no surtin més. Els hem de tancar perquè si no... Un aplaudiment també per l'equip de Creaciència, el Carlos, el Marc, l'Àngels, per l'equip tècnic, el Pepe, la Cristina. I l'últim aplaudiment serà per ells, però encara no, perquè m'acompanyareu picant de mans. Víctor, activem-nos. Veniu, aproveu-vos. Marxem, en 10, en 9, en 8, en 7, en 6, en 5, apropeu-vos, en 4, en 3, en 2, un aplaudiment molt fort per ells, amunt, en Saló! Saludeu a tothom, feu així. Saludeu així amb la maneta a tothom. Gràcies.